Bona tarda, mares, pares, germans, germanes, avis, àvies, professors, professores i aquells amics del final que estan asseguts en una cadira que ha sobrat, els quals estimen tant. Gràcies per venir. Avui és el dia, un dia de mil i una emocions, per tots nosaltres, per totes les persones que ens acompanyen presencialment i dins del nostre cor. Avui tanquem una etapa, no una qualsevol. No estem acabant un curs més, ni tan sols només el batxillerat. Estem tancant una història que per molts de nosaltres va començar fa 17 o 18 anys, quan tots just érem nadons i vam entrar per primera vegada a aquesta escola. Avui ens toca acomiadar-nos, i sincerament costa trobar les paraules, perquè com es diu adeu a una etapa que ha estat la nostra vida sencera. Les persones adultes diuen que el temps passa volant. Seria discutible en una setmana plena d'exàmens, exposicions, treball de recerca, poques hores de son i 3 cafès al dia. Però en moments com aquests, en aquests que vols que el temps s'aturi, te n'adones més que mai que el rellotge no para i que fins i tot sembla que vagi més ràpid que de normal. Tant de bo tenir un botó i parar el temps quan volguéssim. Un dia que veiem llunyà, any rere any, ha arribat a nosaltres. Posem punt i final a una història que ha estat escrita a moltes mans i molts cors. Una història que, per a nosaltres, comença molt abans que sabéssim llegir, multiplicar o entendre què volia dir selectivitat. Aquí hem après molt més que matemàtiques, literatura o química. Hem après a ser persones, a créixer, a caure i aixecar-nos, a compartir riures, plors, èxits i fracassos, a saber quan cal parlar i quan cal escoltar. I sobretot hem après el valor de tenir una segona casa, perquè aquesta escola ho ha estat. Quan et vas fent gran, la nostàlgia està cada vegada més present al nostre dia a dia. Han passat molts anys, gairebé una vida. Vam entrar a la porta d'aquesta escola sense saber caminar, amb els ulls ben oberts i les mans agafades a la dels nostres pares. I avui sortim per la mateixa porta, convertits en adults, amb una motxilla plena no només de llibres, sinó de vivències, amistats i aprenentatges, que van molt més enllà de les assignatures. Per això, abans de marxar, volem mirar enrere i recordar alguns dels moments que han fet d'aquesta escola un lloc que recordarem sempre. Molts de nosaltres vam començar aquest viatge amb només uns mesos de vida, als passadissos i pati de la llar, acompanyats dels nostres pares, alguns contents, d'altres plorant desconsoladament. Allà vam començar a descobrir moltes coses, on tot era un joc. El pitet no podia faltar, i vam fer les nostres primeres passes. Va anar passant el temps. Començàvem P3 amb una motxilla més gran que nosaltres, nous companys, les primeres excursions, els nervis del primer dia i les migdiades que es feien eternes. Aquell pati, que en aquell moment era de rajoles, ha vist més caigudes i curses per agafar les bicicletes que la cursa C. No sé vosaltres, però ma mare estava farta de cosir forats i comprar uns pantalons a la Victòria a la saleta de secretaria. Primària, ens semblava un altre món. Canviàvem d'edifici, professors, classes i tot semblava de nens grans, com diríem llavors. Allà vam aprendre a sumar, restar i multiplicar. A part de fer 1000 casaments a l'hora del pati, coreografies, intercanvis de cromos, cada dia el menjador s'omplia d'aplaudiments quan alguna safata cria al terra. Aquí no se li ha caigut mai, no? Hem perdut el compte dels viatges que hem pogut gaudir. La nostra primera discoteca a la casa de Som Somnis, la Carral, una nit de Poco Marruga, Delta de l'Ebre, entre camps d'arròs i un documental de National Geographic que encara estem esperant veure. Acabem la nostra etapa de primària anant a la Vall de Núria, cantant en una església i caminant quilòmetres per la muntanya. Ens acomiadàvem d'uns anys que ens van fer créixer, no només en alçada, sinó també com a persones. Passar l'ESO ja és un gran canvi, però molt més amb una pandèmia mundial. Mascaretes, grups bombolla, gel hidroalcohòlic per tot arreu, classes virtuals i videotrucades que començaven amunt, 100 o tens el micro apagat. Encara ens arriben ara videotrucades programades el dimarts a la tarda. I com oblidar les bronques del Josep Lluís per portar la mascareta sota el nas, el pregó, que encara no sabem com el vam salvar, festes col·legials sent guanyadors aquest últim any, i sense trampes, el mural, amb l'esforç incondicional de la Teresa, carnavals i 1000 experiències. Tants moments que avui ja formen part de nosaltres
i que passi el que passi, sempre hi serà. Tot i això, el Covid no ens va impedir poder viatjar. I quins viatges! Aquí sí l'ha hagut agafar taxis i patinets elèctrics per sortir a les afores de París i anar a veure l'estadi del PSG. Itàlia, molt bon menjar, molts museus i persecucions nocturnes pels passadissos de la llar. Per acabar, Berlín, una ciutat grisa, plena d'història, amb molts somriures en una taula de ping-pong i birres amagades a l'habitació. No us preocupeu, que aquest no ha estat l'últim. Ens espera una setmana plena de festa i platja per Menorca. Batxillerat, l'etapa que tothom temia, però que ara també trobem difícil de deixar enrere. Vam començar amb por, perquè tothom deia que era dur, i sí, ho ha estat, però tenim 1000 experiències que han fet que aquesta etapa sigui inoblidable. Des de convivències a les Avellanes, jornades d'orientació vocacional, l'esquiada amb infinites caigudes, fins i tot hem viscut un apagón on vam viure com abans, quan les històries es compartien amb espelmes i rialles, cartes i diversió. Al cap i a la fi, aquests records són els que guardarem en el pensament i, per sort, al llarg del temps, la frustració, pressió acadèmica, notes de tall i la mitjana de batxillerat i els problemes passaran a l'últim lloc de la llista de records. I ara què? Doncs toca obrir una nova etapa. Alguns anirem a la universitat, d'altres als cicles, potser algú marxarà fora, i segur que hi haurà qui encara no ho té clar. I està bé, no cal tenir-ho tot decidit. El que sí sabem és que marxem d'aquí amb valors, experiències, ferides que ens han ensenyat i amb records que ens acompanyaran sempre. No serà millor ni pitjor, simplement serà diferent i al principi una mica estrany no veure'ns cada dia. No pujar les escales per arribar a l'últim pis, no comprar-nos una altra canya al bar, no preguntar què hi ha avui per dinar, no rascar aquell 4,8 d'anglès per arribar al 5, no queixar-nos de qualsevol cosa a qualsevol hora del dia, i com aquestes 1000 coses més que trobarem a faltar, per molt que ara ens semblin insignificants. Ens hem vist créixer, hem rigut, hem plorat, hem jugat, hem fet exàmens, hem sortit de festa, ens hem abraçat, és a dir, al cap i a la fi ens hem fet grans junts, i això és una de les coses més boniques que ens podem emportar de tots aquests anys viscuts. Dins de totes les nostres diferències, sempre hi haurà alguna cosa que ens faci ser iguals entre nosaltres. Tot això no hagués estat igual sense totes les persones que ens han acompanyat en aquest camí, des dels professors i professores de la llar, les quals ens van sentir dir la nostra primera paraula, les d'infantil, amb qui vam aprendre els colors i els animals, els de primària, que mentre que uns aprenien les taules de multiplicar, els altres es passaven tot el dia jugant, els de secundària, on vam veure les nostres hormones pels núvols, i els de batxillerat, els professors que ens han ajudat a fer la inscripció a la selectivitat, i que ens han fet aquella pregunta de què vols estudiar l'any que ve? I et quedes sense resposta perquè tens 18 anys i respons un simple és que no sé què fer amb la meva vida. El servei de menjador, gràcies Sergi i Olvido per cuidar-nos tanto. Els companys que han vingut, han marxat, s'han quedat. Sense vosaltres res d'això hagués tingut el sentit que ha acabat tenint. I també les nostres famílies. Sou els que heu estat a l'altra banda en cada pas. Quan fèiem dibuixos amb ceres, quan arribàvem amb una nota de parla massa a classe, i ara, quan hem après a parlar amb veu pròpia. Sense vosaltres, res d'això no hauria estat possible. Per recordar-nos que hem d'estudiar dia sí, dia també, tot i que de vegades es necessiti descansar. Un gràcies es queda curt per tot el que us hauríem de dir. Us estimem. Abans dels veritables agraïments, voldríem agrair al nostre estimat ChatGPT per donar-nos solucions quan no n'hi havia, per regalar-nos temps quan teníem son, en definitiva, per ser un company més dins d'aquesta generació. Sempre estarem eternament agraïts i agraïdes. Ara sí que sí, no direm que és la recta final ni l'últim sprint, ja que pels professors portem estant a la recta final des del primer dia de curs, però sí que és cert que queda ja molt poc per arribar al final d'aquesta etapa. Nosaltres direm que queda el pitjor, però el Litus ens diria ànims floretes, que ja ho tenim això. Volem donar les gràcies als professors que ens han acompanyat, per la vostra paciència infinita, per creure en nosaltres fins i tot quan nosaltres no ho fèiem. Gràcies per ensenyar-nos amb passió, però sobretot per educar-nos amb el cor. Gràcies, Anna. Després de 18 retards, hem acabat aprenent que ser puntuals és molt important en la teva assignatura. Et recomanem no fer la meditació a primera hora,
Dic tot i que a les altres hores va bé per parar de la intensitat de tot el curs. Gràcies, Maria, per tenir tanta paciència des que vas arribar. Sabem que no t'ho hem ficat fàcil en molts moments. Ets l'única professora que ha sobreviscut en un petat. Per cert, estiguis tranquil·la que el català no morirà amb professores com tu. Gràcies, David, per la teva paciència i les teves pregàries que sovint duren més que l'explicació. Esperem que l'any que ve puguis sincronitzar millor la tablet. Per cert, David, són i mitja. Recollim? Gràcies, Llobera, per portar-nos al laboratori tot i que acabessis enfadat i per aguantar milers de queixes durant aquests 3 anys. Per cert, fes algun curs d'informàtica aquest estiu per a que l'any que ve el projecte sigui una mica més fàcil, tot i que te n'has acabat en sortint cada dia. Gracias, Pilar, por hacer de mami en los momentos más difíciles. Eres esencial en la escuela. Sigue enseñando como lo haces. Ver disfrutar a una profesora te da ganas de aprender. Nunca olvidaremos que vocal abierta más vocal cerrada, cuando la cerrada es tónica, se acentúa siempre. Gràcies, Pere, per no perdre pistonada en cap moment del curs. Per molt que alguns exàmens hagin estat impossibles d'aprovar, literalment. T'hem acabat agafant estima i resistència, perquè arribar a classe abans que tanquessis la porta sembla els 100 metres llisos. Gràcies, Eloi. Aquí on et veieu és el professor amb més il·lusió per fer seminari. Això diu molt de tu. Sempre recordarem aquell examen de geo enmig del simulacre d'incendi i per no deixar de banda quan ens vas culpar de desenxufar el projector i realment havia estat una apagada mundial. Gracias, Marcelino. Sabemos que eres fan del gel hidroalcohólico. Solo te recordamos que el COVID pasó hace 5 años. Sigue enseñando como lo haces. Gracias por todo. Gràcies, Xavi, per recordar-nos que no estem sols i ficar-te sempre a la pell de l'alumne. Professors com tu val la pena tenir. Només dir-te que la Correa del Peplum ja és oficialment una més del nostre grup classe. Recorda que a partir d'ara, cada obra que mirem tindrà una part de tu. Gràcies, Adam, per la teva energia i ganes de ser un alumne més amb nosaltres. Sense tu, aquest any hagués estat molt avorrit. La teva manera d'explicar i viure la història ens ha fet comprendre-la d'una manera divertida. Has fet que persones com Cànovas i Sagasta, Alfons XIII o Lluís Companys s'hagin convertit en els nostres millors amics. Et desitgem el millor. T'ho mereixes després de tot l'esforç i ganes que fiques en la teva feina. Gràcies, Licis. El teu infinit positivisme. No el perdis mai perquè forma part de tu i a ple batxillerat és essencial per acompanyar els teus alumnes. Si mal no m'erro, la probabilitat d'aprovar la selectivitat tant de bo fos... Bueno, no cal calcular-ho ara. No només ens has ensenyat mates o química, sinó també que l'esperança mai es perd. Perquè just quan pensem que no has vingut a classe i podem marxar a casa a l'última hora, apareixes pel passadís 10 minuts tard xiulant. Gràcies a tots per fer la vostra feina tan ben feta. En som conscients que el que feu té molt valor, molt esforç, moltes reunions, molts exàmens per corregir i molt estrès quan et canvien la selectivitat un cop el curs començat. Estem molt orgullosos de vosaltres. No us penseu que no vindrem a veure-us més. Per fer d'aquesta escola una gran família, un lloc segur on sentir-nos estimats, que per molt que el sistema educatiu no ajudi a la salut mental dels adolescents, les persones que ens envolten fan que tot sigui una mica més bonic, una mica més fàcil dins de la dificultat que hi ha. Això s'acaba, però Mariste sempre serà a casa. Sigui com sigui, on sigui, amb qui sigui, quan sigui, Mariste sempre tindrà una part molt important dins nostre. Gràcies, Sònia i Agustí, per sempre rebre'ns amb un somriure. Trobarem a faltar el dir adeu, fins demà. Diuen que totes les coses bones s'acaben, i tant de bo no fos així, però al final és llei de vida. El que pugui passar en aquells exàmens anomenats pau ja es farà. Avui celebrem el nostre tancament d'etapa, que després de tots aquests anys ens ho mereixem. Pares i mares, us avisem que demà vindrem esmorzats a casa. No us preocupeu per l'hora. Recordeu que compartir és viure, i viure és estimar. I nosaltres compartim, vivim i estimem amb intensitat. Gràcies, Maristes, per haver estat casa nostra.